ja fresca. A la cambra l'aroma dels bambús. Tot el pati envaí la lluna, estranya. Cauen gotes de rou com cristall. I segurs, surten estels. Es mouen enllà de la muntanya. Les cuques de llum passen, brillen al marge on briu. L'ocell d'aigua fa un crit al riu, vora l'espluga. Tot du la guerra al món, no hi haurà fugitiu. M'assec al llit i penso, i la nit es feixuga. Dufour, nit d'estiu, versió de Marià Manent.